Hola, què tal? Pocs telèfons havia vist jo que fessin el zoom que fa aquesta meravella, aquesta bèstia parda de Samsung, l'S22 Ultra, que tinc aquí a la mà i que de no veure pràcticament la Sagrada Família perquè la tenim a quilòmetres de distància, mira com vaig apropant-me i mira quin apropament de fins a 100 augments que fa. Que diries, bueno, amb 100 augments potser no funciona del tot bé, no es veu la foto gaire bé, no, però és que aquest té un tractament i un processat de la imatge digital que està molt millorat i està tan millorat que aconsegueixes tenir unes imatges amb aquesta qualitat. Tremendíssim! I aquí et respondré totes les preguntes que se m'han acudit sobre l'S22 Ultra, que és el model més alt, més potent i més pepino de Samsung. Però ojo que no tots són flors i violes, que té un parell de cosetes que potser convindria retocar. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no... a què esperes? Doncs comencem parlant d'una de les coses més importants d'aquest telèfon, que com a bon telèfon el que és important és que faci fotos, no? Clar, i una càmera de fotos el que és important és que faci trucades. Al final hem arribat a un nivell d'absurditat que no s'entén, però és igual. Les coses funcionen així i anem a parlar de les càmeres del S22 Ultra de Samsung. Què tal les càmeres? Doncs escolti'm una cosa, molt bé i molt bé. T'ho dic 3 vegades perquè te quedi clar. Les 4 càmeres de l'S22 Ultra fan unes fotos extraordinàries, especialment el seu sensor principal de 108 megapíxels, que té una nova tecnologia, que és que tu, quan actives el mode de 108 megapíxels, dius, bueno, només em puc limitar a fer fotos de 108 megapíxels. Unes fotos molt grosses, que t'ocupen 20 i pico megas i que no saps què fer amb elles? No. Doncs en aquest cas, et farà una cosa que és la combinació de 108 megapíxels i 12 megapíxels. La de 108 megapíxels et dona la màxima resolució. En canvi, la de 12 el que fa és agrupar aquests 108 megapíxels, reduir-los perquè cadascun dels píxels de 2,4 micres que té absorbeixi el màxim de llum. Per tant, optimitzes lumínicament la foto. I la combinació d'aquestes dues, de resolució i optimització de la llum, et donen la millor foto possible. Aquesta és la teoria que tenen, però bueno, bé, que sí, que fa unes fotos extraordinàries. Després, l'ultragran angular és més normalet. És un ultragran angular de 12 megapíxels, que està molt bé, que té un angle de visió de 0,6 augments i que dona molt bons resultats. I després les altres dues càmeres són 2 teleobjectius, un de 3 augments i un altre de 10, que hi ha un moment en què multipliques el 3 pel 10 i tens un zoom híbrid de 30 augments, amb un processat digital de la imatge que és brutal, amb intel·ligència artificial, amb tot el que tu vulguis, i fins i tot en condicions de baixa llum, perquè un dels lemes, un dels palabros d'aquest telèfon que l'identifica és Nightology, nitologia. Doncs sí senyor i senyora, fa unes extraordinàries fotos amb baixa llum, amb molt bona estabilitat, perquè té estabilització òptica i té estabilització digital, i la combinació d'aquestes dues fa que les fotos pràcticament no es moguin i fa que tingui uns vídeos superestables fins i tot de nit. Aquí pots veure alguns exemples. Els vídeos els grava a fins a 8K, 24 frames per segon, 8K, però aquí grava vídeos en 8K, de moment encara no fa falta, però sí que et grava uns molt bons vídeos en 4K, 60 frames per segon, que això és extraordinaríssima qualitat, i amb una càmera frontal que també és una de les seves joies de la corona, especialment en l'S22 Ultra. Fixa't que bé que es veu la càmera frontal. És una càmera de 40 megapíxels que grava fins i tot 4K 60 frames per segon, o sigui, és el màxim. És una càmera que fins i tot podria estar darrere i lluiria com la que més. I fa un vídeo estable, superxulo, unes fotos molt bones, amb un molt bon efecte retrat. És que la vull al meu equip. Següent pregunta, què tal la pantalla? Doncs mira, aquesta és una altra de les joies de la corona de l'S22 Ultra perquè probablement, i sense por d'equivocar-me, puc dir-te que és una de les millors, si no la millor, pantalla que puguis trobar en el mercat. Una pantalla 2K amb extraordinària definició de 500 píxels per polzada, que és molt, amb una lluentor gens menys preable de 1.200 i no sé quants nits, que és molta lluentor, ja t'ho asseguro jo, en interiors especialment, però que pot tenir uns pics de lluentor de fins a 1.750 nits en condicions en què estiguis a sota el sol o quan sigui, però no només es limiten a fotre-li més castanya a la pantalla, que això és el que fan tots, sinó que ells tenen una tecnologia que es diu Vision Booster, que no només et dona més lluentor, fet que podria
doncs, jo que sé, cremar alguns colors, corrompre una mica la qualitat de la imatge, sinó que ells tenen una anàlisi píxel per píxel, diuen ells, que millora moltíssim la qualitat de la imatge del que estàs veient en condicions de molta llum, com per exemple en un dia assolellat sota el sol, a la platja o allà on sigui. O sigui que en aquest aspecte espectacular, com també ho és la taxa d'actualització de la pantalla de 120 Hz, com tenen la majoria, però en aquest cas és adaptativa. Què vol dir això? Doncs que quan necessitis 120 Hz perquè estàs fent una cosa amb molt de moviment, necessites jugar un joc amb molts frames per segon i tal, i necessites 120 Hz, doncs te'ls posarà. Però en condicions normals te'ls rebaixarà perquè no necessites tants i perquè així no gastes tanta bateria. Fins i tot si tens la pantalla parada, igual et baixa fins i tot a 1 Hz. És a dir, a un frame per segon. Si tens la pantalla quieta, per què vols anar renovant, jo què sé, cada 60 o cada 90 o cada 120? Doncs això el que fa és optimitzar molt el consum energètic. Va, passem a una altra de les novetats d'aquest telèfon. Següent pregunta, què tal l'S Pen? L'S Pen és un llapiset que té aquí ficat com tenia la família de telèfons Note, els Note 10, Note 20, que Samsung els va deixar de fer i que aquí, amb l'S22, ha volgut fer una fusió entre el que són els S i els Note. I ha fet doncs, una notificació del Samsung Galaxy S21. Ara que estem en l'S22, doncs, ja trobem aquest resultat. I el resultat més visible és que tenim aquest llapis, que és un llapis òptic que funcionarà perfectament, que no es fa servir gaire, però que jo el que et recomano és que si mai arribes a tenir aquest telèfon, que t'obliguis una mica durant els primers dies a fer servir el llapis, perquè després li agafaràs el gustet i cada cop el faràs servir més. El pots fer servir per prendre notes, per fer seleccions, per manipular el telèfon i els menús i anar passant menús i com si fessis servir el dit, doncs el fas servir l'S Pen. Per fer dibuixos, que jo conec un dibuixant, un dels millors dibuixants i caricaturistes de Catalunya, Oriol, que li aniria molt bé per fer els seus esborranys, els seus bossetos i les seves coses. Va, passem a la següent pregunta. Està ben dissenyat? Ui, doncs jo crec que sí. Jo crec que sí perquè a mi m'agrada molt aquest disseny que és corbat pels costats, que és molt simètric. És molt simètric aquest telèfon. Per la part de dalt i per la part de baix està com tallat, és totalment pla. El marc del voltant és d'alumini blindat, que diuen ells. La pantalla és també molt resistent, de Gorilla Glass Victus Plus, el més dur i més resistent que hi ha. Per la part de darrere diuen que també és de Gorilla Glass Victus Plus, però jo crec que això de glass no en té res, perquè a mi em sona a Plasticorum, però si ells diuen que és vidre, és que és vidre, perquè això és una cosa tècnicament molt fàcil de comprovar, tot i que té tot l'aspecte de plàstic, és vidre. Si ells diuen que és vidre, serà vidre. Té la protecció IP68 perquè no li entri aigua ni pols, i no t'ho he dit, però la pantalla és de 6,8 polzades, és molt gran, és un telèfon força gros, però que s'agafa molt bé, i que pesa 228 grams, no és precisament lleuger. La pantalla sí que és veritat que no m'he recordat de dir-te que és una mica corbada, i hi ha gent que això no li acaba de convèncer, perquè llavors els protectors de vidre que li volen posar a sobre doncs, o es desenganxen o no arriben al final. Bueno, això és qüestió de gustos. I passem a una altra categoria. Següent pregunta. Què tal el rendiment? Doncs mira, aquí hi ha coses a dir. Aquí hi ha coses a dir perquè Samsung el que fa, no sabem ben bé per què, la seva raó tindran, és que a Europa posen un processador i a Amèrica posen un altre. Aquí ens ha tocat l'Exynos 2220, un processador de 4 nanòmetres que és la bomba, que ho fan molt bé i no sé quantos, però que al final resulta que vas a obrir el WhatsApp i et triga una mica, vas a obrir la càmera i et triga una mica en obrir la càmera, triga una mica en respondre segons quines accions facis. En el 90%, 95% de les ocasions t'anirà de conya, t'anirà molt ràpid i molt fluid, però hi ha alguna vegada que se m'ha encallat i dic, ostres, però si és el telèfon més pepino que he tocat mai. Tinc la sensació que el sistema operatiu personalitzat de Samsung, que es diu One UI, que es basa en Android 12, està tan ple de coses i és tan complet i és tan pesant que al telèfon li costa arrossegar-lo. De vegades li costa una mica arrossegar-lo. Però bé, són sensacions meves que he tingut, he vist altres opinions, altres reviewers no ho diuen, però a mi la sensació és aquesta. No tens la sensació que el telèfon voli. Per mi és un problema quan l'usuari va més ràpid que la màquina i la màquina no és capaç de seguir la velocitat d'ús de l'usuari. Perquè si jo vull anar aquí, ara allà, ara aquí, ara allà, el telèfon m'hauria de seguir tots els moviments que fes per poder-me donar el servei que jo necessito. Però en aquests casos hi ha vegades que he d'esperar, encara que sigui durant un segon, però hi ha hagut vegades que he hagut d'esperar que el telèfon arribi a obrir allò que jo vull obrir.
I dic, tio, va. I això amb altres telèfons no m'ha passat. Però bé, ho sento molt, s'havia de dir. I encara ens queda una altra crítica, que ara la deixaré anar. Però abans deixa'm parlar-te d'una altra cosa. Següent pregunta, què tal el so? El so aquí és brutal. De la mateixa manera que pots veure unes pel·lis, unes sèries, uns vídeos superguapos, també pots escoltar-los amb un so tremendíssim, amb molta potència, amb molta claredat. Amb una envolvència que t'agafa que dius, ostres, tu, com pot un telèfon donar-te aquestes sensacions? Doncs bé, és efecte wow que fins ara molt pocs telèfons m'havien donat. És com tenir un altaveu Bluetooth dels guais davant de la cara. És molt i molt efectiu. Ara ve la bona. Següent pregunta, quan dura la bateria? Doncs mira, aquí la bateria, tot i que en altres reviews que he vist, diuen que es porta molt bé, porta no sé què, funciona molt bé, dona molt bon rendiment la bateria, no et diuen quan dura la bateria. La bateria dura un dia i justet, arribes al final del dia, sí. Després no te'n vagis de copes tota la nit perquè el telèfon no t'aguantarà, l'hauràs de posar a carregar. O sigui, cap allà a les 9, les 10, les 11 de la nit ja comença a estar que... Carga-me! Però bé, en un dia normal, en condicions normals, t'aguanta tot el dia aquesta bateria de 5.000 mAh que té. I a més, Samsung té una cosa que ja vaig comprovar amb el Samsung Galaxy Watch S4 i és que va aprenent dels teus patrons d'ús. Què vol dir això? Doncs que va mirant a veure què fas servir i què no fas servir, perquè el que no facis servir s'ho guardi sense obrir-ho i sense gastar-ho i vagi optimitzant la bateria en funció del teu ús. I això està molt bé perquè al cap de 2, 3, 4 setmanes veuràs que el rellotge, o en aquest cas el telèfon, va allargant la seva autonomia una miqueta més. Per durada de la bateria, cap problema, perquè el poses a carregar a la nit. El que sí que dona problemes és la càrrega de la bateria. Per què dic això? Doncs perquè ja directament en la caixa et ve sense carregador. Aquests telèfons supercars i superguapos i superpremiums com l'iPhone 13 Pro o com el Samsung Galaxy S22 Ultra et venen sense el carregador perquè jo sóc el més xulo i perquè si el vols de 45 watts de càrrega ràpida, que no és la més ràpida, però de 45 watts de càrrega ràpida que te'l compris a part si t'interessa. I ells ho fan així perquè diuen que així és més sostenible. Però bueno, si després me l'he de comprar a part, on està la sostenibilitat, no? Però bueno, a banda d'això, ells ja consideren que tu tindràs carregadors a casa que pots fer servir per carregar el mòbil. Això és cert, però clar, el que ja no m'agrada tant és que aquest telèfon no admeti ni accepti qualsevol carregador, perquè segons quin carregador li posis, et dirà que, bueno, que millor que carreguis amb un dels carregadors admesos per Samsung. Perquè és que si no, amb una mica de sort, et podrà carregar el mòbil en 2 hores i mitja o 3, però és que si no tens aquesta sort, et pot carregar el mòbil en 6 o 7 hores. Però dius, 6 o 7 hores, tio, perquè ens hem begut l'enteniment. Que val 1.200 i pico euros aquest mòbil. Com pot ser que es carregui en 7 hores? Això m'indigna bastant, tenint en compte que és un telèfon que val 1.259 euros el més barat. Vinga, anem acabant. Una sèrie d'especificacions bàsiques, com et deia, té el processador Exynos 2220 de fins a 2,8 GHz de velocitat, un molt bon processador, però que ja et dic que no l'acabo de veure clar, encara que porti tecnologia gràfica AMD, que és la que porten les Xbox i les PlayStation 5, doncs en aquest cas no acaba d'estar a l'altura. Això sí, és dual SIM, pots posar-li 2 targetes nano SIM o una SIM i una eSIM, perquè també admet la targeta SIM electrònica. Evidentment és 5G, Wi-Fi 6, NFC per poder pagar amb el mòbil, té Bluetooth 5.2, tot això molt bé. I de capacitat, doncs hi ha diferents modalitats. Amb 8 GB de RAM i 128 d'emmagatzematge, o després passem a 12 GB de RAM i 256 o 512 GB d'emmagatzematge. Després hi ha un altre model que és de venda exclusiva a Samsung.com, no el tenen ni a Samsung.com, han dit que pròximament i que te l'han de fer a mida, que és d'1 TB de capacitat. I no admet targeta de memòria per posar-li aquí, tot i que no crec que la necessitem. I última pregunta, quan costen? Doncs com que hi ha diferents modalitats, també hi ha diferents preus que van pujant de 100 euros en 100 euros. El més barat de 8 GB amb 128 d'emmagatzematge et costa 1.259, el de 256 1.359 i el de 512 GB
1.459. Suposem que el d'1 terabyte, com que és el següent, serà 1.559, però això no t'ho podem assegurar. I fins aquí el Samsung Galaxy S22 Ultra. Ja em diràs què t'ha semblat. Ens veiem en el proper vídeo. Adéu-siau!